Protecció Civil aporta a la gent una manera diferent de veure la vida. Em dic Pep Tur i som el cap de Protecció Civil de Sant Josep de la Talaia. Protecció Civil va sortir com un medi per englobar la gent que volgués ser voluntària, que volgués aportar el seu temps lliure en benefici de la comunitat. La funció de protecció civil, segons el reglament, és la protecció de les persones i els seus béns en cas de catàstrofe o calamitat pública. Una emergència podem entendre, per exemple, ara el que ens ha passat, la pandèmia que hem tingut que estar tots els dies ajudant a la gent, donant-los menjars, i ha estat molt dur per nosaltres. Sobretot m'he sentit molt útil en l'estat d'alarma, que hem pogut fer moltes coses i poder ajudar molt a la gent que no podia sortir de la seva casa. Col·laboram en moltes coses senzilles del dia a dia dels municipis, festes, proves deportives, acompanyament de persones majors, xarles a les escoles. Quan no hi ha cap emergència ni així que tinguem que actuar, nosaltres en el dia a dia fem molta seguretat i prevenció, fem servicis els fins de setmana i ajudem al poble tot el que podem. Col·laborem amb la policia local molt a prop. Algunes que altres vegades també ens requereix la Guàrdia Civil, sobretot trànsit. Nuestros colaboradores más directos, gente muy formada, cualificada, voluntariosa y de una calidad humana brutal, que cada día nos deja de manifiesto que la profesionalidad no va asociada a un sueldo. Pedir a las instituciones, a los servicios de emergencia con los que trabajan de tú a tú y a la ciudadanía mucho respeto, porque es gente que se quita su tiempo libre, se quita tiempo de sus hobbies, de su familia, para ofrecerlo a la ciudadanía. Y eso es un valor increíble para nosotros. Aquí tenemos a los compis de Protección Civil a las 10:30 de la noche, saliendo de su casa en un día de lluvia para echar un cable. ¡Ole vosotros! Per arribar a ser voluntari de Protecció Civil es requereix de superar un petit curset bàsic d'unes 30-32 hores de formació i llavors haver estat 6 mesos en pràctiques. Passat aquest temps ja s'integra com a voluntari de ple dret i llavors en realitat és quan comença la seva formació en sèrio. Hem de seguir formant-nos i per això comptam amb els professionals. Llavors Guàrdia Civil i Policia Local ens venen a dar una formació allà on sabre'ns desenvolupar en seguretat, en fi, com s'ha de fer, no? I així moltes matèries. La qüestió sanitària en la nostra feina és absolutament primordial. Maneig de desfibriladors, etc. Maneig de ferramentes com poden ser desbrossadores, motosserres, motos. Tenim un equip de motoristes que ho fa molt bé i aquesta formació la dam a les agrupacions i si no la podem dar als voluntaris que estem allí més veteranos, ja requerim la col·laboració dels professionals i no hi ha cap problema. Col·laboren tots, gràcies a Déu. Protecció Civil de Sant Josep és un equip de persones voluntàries que treballen gratuïtament per ajudar a l'altra gent del municipi. Protecció Civil, a més, és un equip de persones que no distingeix ni en sexe, ni en edat, ni en nacionalitat. Vull dir, està format per persones que simplement volen ajudar. Nosaltres, des de l'Ajuntament, l'únic que podem fer és recolzar-los, treballar al seu costat i proporcionar-los totes les eines necessàries per ajudar a la gent del nostre municipi. Si Protecció Civil és un equip fort, Sant Josep és un poble fort. L'agrupació és una cosa dinàmica i en venen de totes les edats, però també de tots els sexes, homes i dones. Com a membre de Protecció Civil des de fa uns 9 anys,
i per ser una dona. No he vist ningun tipus, ni he sentit ningun tipus de distinció, de diferència entre els meus companys. Les feines els fem tots per igual, no? Baixam del cotxe igual, tiram de la manguera, mos arriam pel barranc per ajudar en el qui siga. Fem totes les feines com tots els altres. El voluntari de protecció civil és una persona normal i corrent. L'únic que té que tenir clar és que ha de voler ser voluntari. Tu vols ser voluntari? No et preocupis, tu ho seràs. Som dels que crec que protecció civil hauríem de ser tots, no un parell, vull dir, tots. Tothom podem aportar alguna cosa, més quan hi ha una emergència i més quan és gorda. Nosaltres voldríem que vengués més gent encara. Creiem que hi ha molta gent que és molt vàlida, que pot ser voluntària i si hi tens més mínim interès, que no s'ho pensi dues vegades. La protecció civil aporta una sèrie de valors, serietat, saber estar, companyerisme, que és absolutament fundamental, responsabilitat, que no vol dir que els nostres voluntaris ja no ho tinguessin quan varen venir, però s'ha incrementat. A casa la dona em sol dir que pareix que estigui casat en l'uniforme i en el telèfon, que hi ha que tractar de compaginar les dues coses. No el marxeix. Per una banda, el deure que tenim, i per l'altra banda, home, tots tenim família. Evidentment, a Protecció Civil no fa falta dir que tothom és benvingut. Nosaltres no anem a esperar una gratificació de ningun tipus. Vosaltres dins sabreu que heu fet una bona feina. La gent és molt agraïda, mos traten molt bé, mos respecten i jo que sento una admiració i això també te fa sentir molt bé. Ho dic sempre que tinc ocasió. Mai podrem agrair prou la feina que fan els voluntaris i voluntàries de Protecció Civil. Són gent en qui es pot comptar. Fan suport a la policia local, fan feina en situacions d'emergència i ajuden en qualsevol cosa que pugui necessitar els nostres veïns i veïnes. I tot això sense rebre res a canvi, més enllà de l'agraïment etern que el tenen del municipi de Sant Josep. Jo vaig ser un dels fundadors, els 8 que varen constituir l'agrupació. El que jo no pensava és que 20 anys després encara havia de seguir de cap d'agrupació. Però després de 20 anys, i haver viscut el que he viscut, i haver tingut dies molt bons i altres no gaire bons, i tot el conjunt, el resultat no pot ser més positiu. Ha canviat l'espíritu és el mateix. I som una gran família. Protección Civil son unos compañeros imprescindibles para el desarrollo de nuestra función. Protecció Civil és un equip imprescindible per nosaltres. Protecció Civil és imprescindible per al municipi de Sant Josep. Per mi Protecció Civil és com una gran família. Nosaltres esperam a tothom amb els braços oberts.
y van de naranja.